I 3:15. Avui la pregunta del dia als espectadors: Europa serà un obstacle pel procés català? Pregunta que formulem perquè avui el president Mas és a Brussel·les. De fet, d'aquí a menys d'una hora ja té la seva primera reunió. Reunions d'alt nivell, per bé que Durão Barroso ha dit que no es trobaria amb ell, i també venint d'unes setmanes en què hi ha hagut declaracions en tots els sentits, que si dins, que si fora, amb declaracions i contradeclaracions, també des de Catalunya i des de Madrid. Avui, de tot això i més, en parlem amb el secretari d'Organització de Convergència Democràtica, amb el senyor Josep Rull. Bon dia. Hola, molt bon dia. Escolti'm, Europa serà un obstacle pel procés català, sí o no? Jo crec que no. Jo crec que no si nosaltres fem bé les coses. Depèn molt de nosaltres. Si aquest és un procés pacífic, és un procés democràtic, i al darrere hi ha una amplíssima majoria, evidentment serà molt difícil que Europa ens pugui girar l'esquena. I quan parlem d'Europa també hem de parlar de moltes Europes. Hi ha l'Europa Unió Europea, hi ha l'Europa Espai Econòmic Europeu, hi ha l'Europa de l'euro, hi ha l'Europa Consell d'Europa, i per tant hi ha molts elements. El que és molt evident, i que és un punt que tenim molt assegurat, és que segur que Catalunya no sortirà de cap de les maneres ni de l'euro ni de l'espai econòmic europeu. A ningú no li interessa que Catalunya sigui una illa aranzelària dins Europa. Qui els ha promès això? No és una qüestió de promesa, sinó és una qüestió d'evidència, de constatació. Vostè s'imagina que Catalunya fos aquesta illa aranzelària i que totes les mercaderies que vinguessin de la resta de la península i haguessin d'anar a la resta d'Europa haguessin de pagar uns aranzels a Catalunya? Seria absurd, seria inaudit. Doncs això no passarà, això és segur que no passarà. I per tant, aquest és un element molt clar. I per altra banda, per entrar a Schengen, per entrar al mercat comú, no cal que hi hagi la unanimitat dels estats a la Unió Europea. Amb una majoria qualificada n'hi ha prou. Però, a més, insisteixo, si això es fa ben fet, si hi ha una majoria democràticament inapel·lable, nosaltres serem un soci de primer nivell de la Unió Europea. Amb quina de les Europes confia més? D'aquestes que vostè m'ha dit, hi ha diferents Europes. Més que diferents Europes, diferents estructures europees, perquè a vegades aquí som maximalistes, no Europa, sinó nosaltres ja formem part d'Europa. Som Europa, i els gens de la nació catalana són uns gens que venen d'Europa. Però a partir d'aquí hi ha uns elements que depenen estrictament de nosaltres i uns que depenen d'altres estats. Però en relació a la Unió Europea, nosaltres sempre fem la mateixa reflexió. Se'n recorda ara fa un any, el vicepresident de la Comissió, Joaquín Almunia, va venir a Barcelona i va dir literalment: no seria honest afirmar taxativament que una Catalunya independent quedaria fora de la Unió Europea. O la mateixa comissària Viviane Reding la van entrevistar en un diari de Sevilla i va tenir una actitud fins i tot amb un punt d'agressivitat, de dir no és veritat que Catalunya en quedés fora. Al cap de 3 setmanes deien exactament el contrari. Si això fos molt clar, en un sentit o en un altre, no s'hauria produït aquesta contradicció. Nosaltres preferim quedar-nos amb la primera percepció, amb la primera idea espontània que van tenir dues persones que són dos pesos molt importants de la Comissió Europea, Joaquín Almunia i Viviane Reding. Si al principi diuen que no es pot afirmar taxativament, vol dir que hi ha marge. Li faig un altre plantejament. Quan es va reunificar Alemanya, els tractats aleshores de la Comunitat Europea preveien que en 20 dies o en una setmana 20 milions d'alemanys de l'est poguessin adquirir la nacionalitat europea de cop. Oi que no estava previst, oi que no estava escrit? Però al final els tractats s'adapten a les noves realitats, perquè els tractats de la Unió Europea, amb una ampliació interior, no en preveuen ni l'expulsió ni l'acceptació automàtica, i per tant s'haurà de fer política. I nosaltres considerem que l'Europa democràtica no pot girar l'esquena amb una majoria expressada a les urnes. Què n'espera el govern català i què n'espera Convergència d'aquesta visita avui de Mas a Brussel·les? Doncs el primer element és, evidentment, continuar fent el que estem fent, que és intentar que vinguin inversions de la resta d'Europa cap a Catalunya. Hi ha una dada corroborada per Financial Times que explicita que l'any 2012 Catalunya va ser la regió en termes econòmics de l'Europa continental que va captar més inversió productiva, més inversió industrial. Per tant, volem continuar en aquesta línia. Volem continuar amb la línia que la resta d'Europa i la resta del món continuïn confiant en Catalunya com un àmbit en el qual invertir. I per altra banda també, evidentment, estem convençuts que el president Mas posarà sobre la taula una altra vegada que estem davant d'un procés que s'expressa en termes democràtics i sobre el qual Europa hi hauria de posar el focus. Ahir mateix el president, en el dia del partit,
que va congregar moltíssima gent a Igualada, ho explicava. El moviment més il·lusionant, més cívic, més ampli, amb una base més intensament democràtica que hi ha a Europa, és aquest moviment de la llibertat que s'està expressant a Catalunya. El president Mas parlava de posar la lupa. Vostè creu que Europa no té lupa per posar o la tenen però ara mateix no els interessa focalitzar-la en Catalunya? Europa és un club, o la Unió Europea és un club d'estats. Hi ha estats, evidentment, que davant d'aquest procés, diguem-ne, s'incomoden. Això és evident. Qui els ha dit que està incòmode amb la situació de Catalunya? França què els ha dit? Diguem-ne, els estats s'expressen en més o menys. França, evidentment, no t'ho plantegen d'una manera formal, però es nota quan hi ha incomoditat o no. Però, per exemple, l'altre dia parlava amb uns... Hi ha incomoditat, senyor Rull? Amb uns diputats eslovens. I què em deien? Em deien, els petits estats, que nosaltres venim d'altres estats i que també hem fet un procés democràtic com el que heu fet, com el que voleu fer vosaltres, no us girarem l'esquena mai. I això és el que va expressar el primer ministre lituà, que no és una persona menor, és qui ostenta la presidència de torn de la Unió Europea. O Letònia. Estic convençut que Eslovènia es poden expressar en els mateixos termes. El Regne Unit. És a dir, quan David Cameron dona lliçons i nosaltres les aplaudim, aquestes lliçons, de Mariano Rajoy, de dir, escolti, solucioni-ho amb les urnes, home, doncs hi ha coses que es mouen. O l'entorn de la cancellera alemanya Angela Merkel, ara estan començant a sortir, diguem-ne, opinions d'alguns assessors que diuen... Però és un assessor d'Angela Merkel, no és la mateixa cancellera. A quin valor li dona a vostè que hi hagi assessors d'un govern que, com per exemple, poden tenir el govern de la Generalitat, assessors en diferents sentits, i que tinguin opinions i que les puguin fer públiques? Molt valor, perquè es va obrint, diguem-ne. Tant valor com això de Letònia i Lituània. Tant valor, això fa un mes o 2 mesos que hi hagués 2 estats sobirans a la Unió Europea que diguessin, si ho fan bé, endavant, si ho fan democràticament, endavant, té un valor extraordinari. I, per tant, a l'entorn de les cancelleries, això es comença a moure. Hi va haver algú, des del Madrid polític, que es pensava que després de les eleccions del 25 de novembre de l'any passat, el tema estava aturat. I el poble de Catalunya, d'una manera molt cívica i molt extraordinària, va tornar a demostrar aquest 11 de setembre que aquest és un moviment que ve de baix a dalt. I aquesta és la força que Europa, la percepció de dir una via catalana com la que es va produir, és que això és tan inaudit a Europa. Per tant, estiguem atents del que hi ha. I, per altra banda, també hi ha la força de Catalunya i de la capital des d'un punt de vista econòmic. Parlem de les incomoditats, que abans ens hem quedat també en aquest punt. Qui està incòmode a Europa? Una Europa... Rajoy ja ho sabem, La Unió Europea, en aquests moments hi ha una crisi important, i per tant la tendència conservadora sempre és natural, Europa i a qualsevol lloc del món és a mantenir l'statu quo, és a que es moguin poques coses. Aquesta és la incomoditat que es pot expressar, però Europa, de la mateixa manera, té una capacitat extraordinària, com ens ha demostrat al llarg de la seva història. Jo li posava el cas de la reunificació alemanya. La reunificació alemanya era un moviment tectònic d'una magnitud extraordinària. Europa té la capacitat de dir, la comoditat és l'statu quo, però si es mouen les coses, ens hi adaptarem. Doncs estem en aquesta transició, les coses s'estan movent i comencem a percebre que, malgrat la comoditat és l'statu quo, aquesta voluntat d'adaptar-s'hi es pot començar a plantejar. Però això serà difícil, no volem enganyar ningú. No volem enganyar ningú. Serà difícil, però ens en sortirem. Avui, per exemple, el president amb qui diners amb el comissari i vicepresident Olli Rehn, al seu costat, el seu número 2, un català, el català més poder a Europa, Amadeu Altafaj, assistent també a la Via Catalana. Què els diu Amadeu Altafaj? Doncs ell mateix, els ciutadans ho poden veure a través dels tuits que fa Amadeu Altafaj, de les preses de posició... Sí, però allò que no diu, que no explica públicament, què els diu a vostè? Si es fa bé, diguem-ne, jo simplement permetin-me que faci referència a allò que diu en públic. Si es fan bé les coses, Europa està disposada a parlar de tot. I això és el nostre compromís. Insisteixo, pacíficament, democràticament i una gran majoria. Depèn de nosaltres. És a dir, aquells que diuen, no, al final dependrà d'Europa o dependrà... No, depèn de nosaltres. Si hi ha majoria a Catalunya, aquest és un procés imparable a Europa i a Espanya. Depèn de nosaltres i hem d'eixamplar aquesta majoria. I, per tant, aquesta és la principal funció que tinc com a secretari d'organització i en funcions de secretari general de Convergència, és eixamplar aquesta majoria. La feina important, que ningú no s'equivoqui,
A fora hi haurem de fer ponts, i això és el que està fent el president Mas, el que fa avui, però la feina important la tenim a Catalunya, que és eixamplar aquesta majoria. Com estan aquests ponts dins de Catalunya? Doncs nosaltres tenim bones percepcions des d'un punt de vista d'eixamplar aquesta majoria de caràcter social. És a dir, que al final hi pot haver la via catalana, que és molt important, però com deia el president Mas ahir mateix, al final el determinant és el vot que la gent posi a l'urna. Això serà el determinant. Això, el vot que es fiqui a l'urna, i des d'aquesta perspectiva nosaltres ja sap que hem iniciat una campanya que en diem orgullós dels seus orígens, orgullós de Catalunya, amb l'objectiu de poder arribar en aquells entorns, en aquells sectors de la societat catalana que són més refractaris en aquest procés i d'explicar-los que el dret a decidir és una eina imparable i, per altra banda, que Catalunya en aquests moments necessita un nou estat per garantir el progrés i el benestar de la seva gent. Vostè em parla de majoria més àmplia, eixamplar a nivell social. A nivell polític això no ho estan aconseguint. Hem vist el debat de política general, com el PSC sí que se sumava en la resolució a partir del manifest de Joan Rigol, però en canvi els ha criticat i molt per haver-los enganyat d'alguna manera, diuen, amb la resolució que van votar amb Esquerra, amb Iniciativa i amb la CUP, aquella que dona 3 mesos a la Generalitat perquè obtingui l'autorització de l'Estat, i si no, data i pregunta. No és veritat que s'hagi enganyat i ens preocupa aquesta deriva que està tenint el PSC. Ens preocupa, però nosaltres ja hem explicat que farem tot el possible per anar sumant, perquè el que ens agrada és aquella majoria de 103-104 diputats, i ens hi abocarem. Però aquí va haver 2 resolucions que van comptar amb una majoria molt àmplia. Una primera de suport amb el dret a decidir en ell mateix, que és aquesta que s'inspira en els treballs que ha fet el president Rigol, i per tant va aconseguir aquella majoria. Però també el que necessitem és fixar un cert full de ruta des d'un punt de vista de calendari i fer una cosa que ens sorprèn que el PSC en sigui refractari, que és, escolti, articulem els instruments per donar la veu al poble de Catalunya. Hi ha alguns instruments que depenen de Madrid? Doncs explorem-los, mirem aviam si podem elaborar una llei orgànica a nivell espanyol que ens permeti convocar un referèndum pactat. I per tant sembla una mica sorprenent que el PSC s'ofengui perquè hem fet exactament allò que ens demanen que fem, que és explorar totes les vies legals per donar la veu al poble de Catalunya. Aquí explora també les vies legals, per exemple, és el PSOE, avui Ramon Jáuregui, en un article a La Vanguardia. Primer, un nou acord, després la consulta, i diu que la nova Constitució hauria de ser pactada amb les forces majoritàries de Catalunya perquè la ratificació posterior ho fa imprescindible, ja que estem parlant de donar-nos una altra oportunitat de continuar vivint junts. I bàsicament parla d'un nou estatut a partir d'una reforma de la Carta Magna espanyola, després d'una consulta, en aquest cas als ciutadans, de tot això. Què hi diu? És interessant que hi hagi algú que estigui disposat a oferir alguna cosa diferent a la por, a us expulsaran d'Europa, us tancarem. Hi ha algú que sembla que està disposat, com a mínim, a oferir alguna cosa. Però nosaltres tenim molt clar que en el dret a decidir hi ha un element bàsic que s'ha de sotmetre a consideració dels catalans, que és que si volem ser un estat o no volem ser un estat. I, per altra banda, ell apunta una de les 5 vies diguem-ne, que ja ha dibuixat el Consell de Transició Nacional, que és la reforma constitucional, però hi ha 4 altres vies dins la Constitució, modificant alguna llei o creant-ne de noves, que han de donar la possibilitat que el poble de Catalunya s'expressi. Jáuregui diu, no, és impossible consultar el poble de Catalunya sense modificar la Constitució. Doncs nosaltres diem que no. Considerem que jurídicament hi ha d'altres mecanismes, d'altres vies que ens permeten posar les urnes sense haver de modificar la Constitució. Li poso també les paraules que deia ahir en aquesta casa Maurici Lucena, PSC. El Partit Popular a Catalunya jo crec que és diferent del de la resta d'Espanya. I la senyora Sánchez Camacho, com a mínim, en les últimes setmanes està demostrant que vol trobar una sortida, que crec que ja el president Mas ha descartat, però que altres no descartem, ni el Pere Navarro, ni l'Alícia Sánchez Camacho, ni el Duran Lleida, ni el Joan Herrera, i entre tots potser sí que ens hem de plantejar seure i parlar molt seriosament sobre la possibilitat de, aviam, com trobem una alternativa que eviti la possible trencadissa que es pot produir. Què respon? Doncs, diguem-ne que aquesta aproximació del PSC al Partit Popular seria interessant que es produís per convèncer el Partit Popular que les urnes són la solució i no són el problema. Està molt bé aquest plantejament d'una eventual nova via, d'una tercera via, però el determinant, el clau, el fonamental, en el qual trobem un mur d'incomprensió
infranquejable per part del PP és si els catalans podem votar el nostre futur o no podem votar el nostre futur. I per tant seria interessant que aquestes aproximacions que està fent el PSC amb el PP anessin en la línia de suggerir en el PP que seria interessant que aprofundissin amb la seva concepció democràtica de les coses. I que, per tant, que el determinant és si hi ha urnes o no hi ha urnes. O sigui, que vostè interpreta que l'aproximació del PSC al Partit Popular és perquè hi hagi una consulta als ciutadans. No, jo el que estic dient és que seria interessant que fos així. El problema és que no és així, és a dir, ells el que estan explorant és un mecanisme d'un encaix de Catalunya a dins l'estat espanyol. També és interessant que es produeixi, però nosaltres considerem que el rellevant en aquests moments, l'element nuclear del debat polític és si els catalans podem votar o no podem votar. I el PP el que diu és els catalans no podem votar. On és el punt d'esperança amb el PSC? I farem tot el possible perquè el PSC no es despengi d'aquest procés. Que el PSC formalment diu els catalans tenim dret a votar. Fem-ho legalment. Nosaltres també ho volem fer legalment, però dret a votar. On tenim el punt de discrepància amb el PSC i que no hem estat capaços d'escatir quina és la solució. És a dir, el PSC diu, si no podem fer, o interpretem nosaltres que diu, si no podem fer el referèndum o la consulta acordat amb l'Estat, s'acaba el procés. Diu, no, escolti, no pot ser, l'alternativa no és la resignació, hem d'explorar d'altres vies per donar la veu al poble de Catalunya. El president Mas ho ha explicat d'una manera molt clara amb el tema de les eleccions plebiscitàries. I de Duran, què me'n diu? Perquè també hem conegut els darrers dies que ell, malgrat estar per la consulta, també està intentant explorar aquest camí cap a Madrid amb aquesta tercera via. És absolutament lícit, aquest és un plantejament que és lògic que puguin fer dirigents polítics a Catalunya, diguem-ne, a nosaltres... Home, Duran Lleida no és un dirigent polític a Catalunya, és el dirigent amb el qual el seu partit, Convergència Democràtica, està federat en Convergència i Unió. Sí, és evident, i Duran està explorant aquesta tercera via, però jo em quedo amb el que ha dit Josep Antoni Duran Lleida en relació al dret a decidir. I aquest és el punt clau del seu plantejament polític. I aquest és el punt de connexió extraordinari que hi ha amb Convergència Democràtica de Catalunya. Nosaltres tenim dos elements bàsics que estan expressats en el programa electoral i sobre els quals s'incorporen matisos, però aquests dos elements són essencials. Per una banda, dret a decidir, i per altra banda, objectiu nou estat d'Europa. I en base a això es poden dibuixar matisos, evidentment. Aquests matisos enriqueixen, poden enriquir, però el que és clau i el que voldria posar en valor davant de vostè avui és que aquesta qüestió del dret a decidir és inamovible amb el discurs polític que fa Duran Lleida. I per tant nosaltres, en lloc de reflectir o subratllar què diuen els matisos, preferim quedar-nos amb allò que diu la base nuclear, que és, escolti, dret a decidir, les urnes són la solució. Va quedar claríssima aquesta interpretació perquè vostè va fer fortuna amb un tuit, sí, no, en blanc, divendres passat justament també mentre Duran parlava en una entrevista. Per tant, matisos no, sí, no, en blanc. Escolti'm, Duran també va deixar anar que sobre una ruptura hipotètica entre Convergència Democràtica i el seu partit Unió, el temps dirà. Diu que no ho veu ara mateix, però que el temps dirà. Punts suspensius. Com acaba vostè la frase? No, estic convençut que no passarà i que el temps el que dirà és que serem capaços de posar-nos d'acord amb allò que ha presidit les bases fundacionals de Convergència i Unió des de l'any 1978, que és estar sempre al costat de la majoria del poble de Catalunya que vol crear unes bases de progrés i de benestar. I aquest és un element tan potent, tan sòlid, que ens pot permetre de treballar plegats de cara al futur, com ho hem fet fins ara. Treballar plegats. Ara trec escena a Esquerra Republicana. Al desembre hi haurà data i pregunta per la consulta. Això ho podem donar per fet? Sí, aquest és el compromís que nosaltres tenim. Aleshores esperant començar l'any amb Esquerra dins del govern. Sí o no? Nosaltres sempre hem ofert aquesta possibilitat davant de moments excepcionals, respostes excepcionals, i tenir un govern més fort, tenir un govern amb més partits a l'interior, corresponsabilitzar-nos més del dia a dia en aquest procés, pot ser molt positiu. I per tant, si això fos així, si finalment aconseguim aprovar els pressupostos, si finalment es fixa la data i la pregunta,
doncs seria absolutament coherent i lògic que Esquerra Republicana s'incorporés en el govern. Aquesta és una oferta que nosaltres hem fet en diverses ocasions des de i que les nosaltres eleccions de l'any passat. l'acabem de subratllar. La subratllen ara amb la mateixa força que fa 10 mesos? L'entrada al govern d'Esquerra els interessa tant a Convergència com mesos enrere? No li interessa Convergència, li interessa el país. És a dir, en el país, i em permet parlar en aquests termes generals, jo crec que li pot interessar que hi hagi governs molt forts amb responsabilitats molt àmpliament compartides. I, per tant, el que volem fer és tan extraordinari, és tan excepcional, volem fer l'aposta més gran, més transcendent dels últims 300 anys de la història de Catalunya. I, per tant, és evident que un govern amb 2 partits, amb 50 diputats, doncs té menys força que no pas un govern amb més partits, amb 3, amb 71 diputats, i això és evident. I això ens donarà molta més força i donarà molta més confiança en els ciutadans de Catalunya per afrontar aquest futur tan potent i també per fer front a la crisi econòmica. Recordem que nosaltres tenim 2 grans reptes: sortir de la crisi econòmica i dotar Catalunya d'un estat independent per poder gestionar més bé el nostre progrés. Martínez Pujalte, Partit Popular, acaba de dir que l'estat espanyol va fer tirar enrere el Plan Ibarretxe i que farà tirar també enrere el procés sobiranista català. Quines garanties tenim que aquest procés no sigui matxacat pel Partit Popular, pel govern de l'Estat, amb majoria absoluta? Home, estan posant totes les dificultats i aquestes sortides de... Jo crec que és una sortida de to, és aquesta mena d'Espanya o Madrid polític, més que Espanya. El Madrid polític tancat amb ell mateix, amb actituds repetànies que no volen entendre que al final les onades democràtiques o es canalitzen o al final s'acaben... Digui. No, anava a dir, però és amb aquest Madrid que em diu vostè, que em descriu d'aquesta manera, amb qui s'hauran d'entendre per poder fer la consulta pactada, si ho volen així. Ens haurem d'entendre, però fixi's que hi ha una part de doctrina internacional i de jurisprudència, de dret internacional públic, que diu que després d'haver constatat que has provat totes les vies d'acord per posar les urnes, estàs legitimat per actuar en termes diferents. Eleccions plebiscitàries, declaració del Parlament. I, per tant, nosaltres el que provarem és utilitzar totes les vies que hi ha al nostre abast i que estan dins la legalitat i que estan dins la Constitució per donar la veu al poble de Catalunya. Però si aquestes vies es tanquen totes, estarem legitimats per acabar cridant al poble de Catalunya en unes eleccions plebiscitàries i posteriorment fer una declaració del Parlament de Catalunya. En quin punt està aquest diàleg seriós que em deia vostè amb aquest Madrid? Doncs ara nosaltres, fixi's la resolució que va aprovar el Parlament de Catalunya d'iniciar una tramitació per elaborar una llei espanyola, una llei orgànica que ens permeti fer un referèndum legal. D'això no n'ha parlat encara amb ningú de Madrid? Estem en aquest tema. Quan el president Mas parla amb el president Rajoy i li envia la carta i el president Rajoy el contesta i s'han reunit en diverses ocasions, un dels temes essencials de conversa és aquest, de dir com ho fem per posar les urnes, quines són les vies. I després hi ha actituds com les del senyor Martínez Pujalte que diu de cap de les maneres, entre altres coses perquè vostès catalans no existeixen, no són subjecte. A Espanya només hi ha un subjecte que és el poble espanyol. L'actitud de Rajoy, haig d'entendre aleshores que no és la mateixa que Martínez Pujalte, segons vostè. Fixi's com va elaborar la carta. La resposta de la carta no s'expressa en aquests termes, de dir, escolti, en el senyor Ibarretxe no ha utilitzat l'expressió que va fer popular guerra de nos lo cepillamos, i vam passar el ribot, no ho diu amb els mateixos termes, però se l'entén perfectament cap on vol anar. Com a mínim, la carta de resposta del president Rajoy no ens va generar satisfacció, diguem-ne, no responia a les nostres expectatives, però no s'expressava en uns termes tancats i fins a cert punt maleducats com els del senyor Martínez Pujalte. Escolti'm, el Palau de la Música, que actua com a acusació en l'espoli del Palau, ha presentat fa només uns dies el seu escrit d'acusació i exculpa Convergència Democràtica. Com interpreta aquest gest? Doncs, home, nosaltres en fem una valoració extraordinàriament positiva i va amb la línia del que nosaltres sempre hem defensat, de la nostra honorabilitat, que ni Convergència ni cap fundació vinculada a Convergència mai no s'ha lucrat del Palau de la Música. La Fiscalia diu el contrari. Però també és molt rellevant que el Palau de la Música, en aquests moments, s'expressi en aquests termes que van molt en la línia del que hem dit. I la nostra posició la defensarem
amb ungles i dents, amb un judici oral, que ara en aquests moments està a punt d'obrir-se, i estem molt convençuts que allà nosaltres podem defensar i defensarem la nostra honorabilitat. Miren amb ressalt que pugui passar en aquest judici pel moment actual en què estem, en què està el país i amb Convergència i Unió al govern? Sempre haver d'anar a un judici amb unes condicions com aquestes, evidentment, no ens agrada. I més que el context concret, el que ens preocupa és la percepció que puguin tenir els ciutadans. I els ciutadans que en aquests moments hi han hagut determinades actituds polítiques absolutament inapropiades que tendeixin a posar-nos en aquest mateix paquet. Això sí que a nosaltres ens preocupa extraordinàriament, decebre, no tenir una bona imatge davant de la gent d'aquest país i davant de la gent que ens ha votat, i per tant farem tot el possible, evidentment, per explicar i per acabar posant sobre la taula que Convergència ha tingut una actitud impecable en aquests temes. I lligat amb tot això, per quan la llei electoral de Catalunya? Doncs estem en una ponència conjunta i jo crec que estem en... Posi'm una data, quan hauríem de tenir-la? Quan li agradaria que es tingués? A mi m'agradaria que la poguéssim tenir... No sé si aquest any la podem acabar tenint, però la primera meitat del 2014 hauríem de poder tenir llei electoral de Catalunya. I deia també pel tema de la percepció dels ciutadans, que sap que... No, fixi's que en el Parlament estem fent 3 lleis molt ràpides, la llei de transparència, la llei electoral, la llei de consultes, que van en aquesta línia d'aprofundiment democràtic, de dotar-nos d'eines que combatin amb molta contundència, diguem-ne, actituds que haurien de quedar al marge de la vida política i que vagin en la línia d'aprofundiment democràtic. Josep Rull, moltes gràcies. Fins al pròxim dia, que vagi bé. Adéu-siau. Moltíssimes gràcies. 9 i 7 minuts, pregunta del dia. Avui, si Europa serà un obstacle pel procés català. D'aquí uns moments ens hi posem amb aquesta qüestió. Avui, als matins, amb en Jordi Barbat.